Benvinguts al Parc del Mau. El Parc del Mau és un parc forestal que tenim aquí a Calella, és un símbol i és un lloc emblemàtic de la nostra ciutat i aquest any, per primera vegada, des de l'Ajuntament, amb motiu del Dia Mundial dels Boscos, hem celebrat la Festa dels Boscos. Veieu que és un paratge en un entorn natural molt emblemàtic i molt maco i aquí, gràcies al programa escolar que fem cada any per les escoles, uns 400 alumnes dels col·legis de Calella es van apuntar a participar d'aquesta festa. Ara farem una passejada i anirem i us acompanyarem fins al punt on va tenir lloc una de les activitats que vam fer aquell dia. Ara ens trobem en un espai d'aquí del Parc del Mau on hi vam dur a terme una de les activitats, tal com hem dit, el Dia Mundial dels Boscos. Aquí a Calella se celebra, a nivell mundial, és el 21 de març. Aquí a Calella vam aprofitar la mateixa jornada per convidar-hi escoles. Dintre de les activitats que es van dur a terme, una va ser replantar aquest espai que havia quedat degradat degut a un petit incendi. La finalitat, bàsicament, del Dia Mundial dels Boscos és poder conscienciar tant els infants com a la ciutadania de la importància que té cuidar i tenir cura del que són els boscos perquè són el pulmó de la humanitat. Dintre de les activitats que es van realitzar en aquella jornada, on hi van participar uns 400 alumnes de Calella, jo destacaria el que va ser el que són les menjadores dels ocells, que en aquest cas la finalitat era poder potenciar la biodiversitat dels ocells en aquest espai forestal. Vam també conscienciar els nanos del que és la neteja de deixalles, de poder deixar l'entorn net i tal com ens l'hem trobat quan anem pel bosc, i finalment que tinguessin un coneixement més intensiu del que és la flora i la fauna autòctona que tenim aquí en el parc. Aquest any ha sigut el primer any que hem celebrat la Festa dels Boscos. Estem molt contents, en fem una valoració molt positiva, ha tingut una molt bona acceptació per part de les escoles d'aquí del nostre municipi. L'any vinent, en el programa escolar d'activitats, hem inclòs ja el 21 de març la segona edició i esperem i convidem que tothom que vingui pugui venir a gaudir d'aquesta festa i a compartir-ho en aquest entorn tan maco com és el Parc del Mau. I finalment, remarcar la importància de mantenir i cuidar els boscos, perquè són els pulmons del planeta.